La majoria de gent d'aquí, quan acostuma a veure una persona que és de fora o de l'estranger, ja no s'imagina que pot estar a la universitat, ja no s'imagina que pot arribar a certa feina, a certs càrrecs. L'imagina com un obrer. Volem que la gent sàpiga que estem aquí, que som immigrants, però que estem aquí a Catalunya i formem part de la societat que hi ha aquí. Volem tornar-nos a conèixer. Amb aquestes idees neix Unim Cultures, una associació que agrupa estudiants de diferents orígens de la Universitat de Lleida. En Si Mohamed Sahel i l'Alina Estrada són dues de les persones que inicialment van començar a treballar en l'entitat. Vam crear aquesta associació amb la finalitat principal de trencar els prejudicis que té la gent cap a la gent estrangera. Ja no et dic marroquina, sinó gent de Pakistan, gent de Senegal, gent de Sud-àfrica, i promoure una mica la interculturalitat. Al principi van ser unes 10 persones, que després es van desintegrar més, 5 o 6 al final, però la idea va anar progressant, vam tardar un any en fer-la, però aquí estem. El que volem fer nosaltres és que la gent que és d'aquí se n'adoni que realment hi ha gent que ve a estudiar i a guanyar-se la vida d'una altra forma i a ser algú més a la societat, a incorporar-se més a la societat. Volem trencar amb això perquè la gent es conegui i vegi de veritat com són i les diferents cultures que hi ha, que no es deixin emportar per aquests estereotips. Un dels primers actes que ha fet l'entitat per donar-se a conèixer ha estat muntar una parada d'intercanvi de llibres al campus de Cap Pont. Hi ha molts mites que no són certs i dir la veritat sobre cada cultura. La gent se fixa molt, no sé, ajunta molt la religió i la cultura quan no tenen res a veure i llavors ho barregen tot una mica. Que no tots som iguals i alguns interpreten l'islam d'una seva forma o una altra religió que podria ser la cristiana, però bueno, en aquest cas és la musulmana. I doncs nosaltres el que volem donar és la veritable cara, o sigui, perquè sàpiguen que les cultures no és tal com diuen els medis de comunicació o els rumors que corren pel poble o per les ciutats o entre les persones. Soc marroquí i català a la vegada. No hi ha ninguna diferència, tant com soc d'aquí com soc d'allà. He viscut més aquí. Me sento com si més d'aquí que no pas d'allà. Encara orígens diferents, però més català que no pas d'un altre lloc, perquè ara potser me preguntes coses del que fan al meu país i no me n'entero. No sabria ni respondre, però preguntes aquí ja m'ho sé tot. Però tot i així un mai perd la seva cultura, mai perd... Això està bé. Un altre dels objectius d'Unim Cultures és lluitar contra el fracàs escolar. Quan en Si Mohamed va arribar del Marroc es va incorporar directament a l'institut, a primer d'ESO. Una edat complicada amb molts canvis alhora i li va costar continuar amb els estudis. El cas de l'Alina també va ser especial, però no pels estudis, sinó per recuperar la relació amb la seva mare. L'Alina va venir per reagrupament familiar quan tenia 9 anys, després de molt de temps de viure a l'Equador amb la seva àvia. També animar els joves que no estudien a estudiar. Això va ser idea meva perquè jo vaig passar per això. I m'hagués agradat que hagués vingut algú amb experiència, no un professor, sinó una persona directa que hagués passat l'experiència i m'ho hagués explicat. Directament em vaig introduir a primer de l'ESO, no acabava de pillar l'idioma, llavors era una mica complicat integrar-se amb el tema classe, amb el tema companys, però com que sabia una mica de francès em va ajudar a aprendre més ràpid l'idioma. Em vaig incorporar a l'aula acollida, un any i mig i ja pràcticament ja sabia parlar bé el català. No coneixia ningú, sempre havia viscut a la meva àvia i la primera setmana jo quan em despertava pensava al principi que estava amb la meva àvia i sempre m'aixecava i deia iaia, que estàs aquí? I la meva mare em deia no, que no està la iaia i jo, vaja. Però jo com sempre vaig ser una persona molt reservada, molt per mi, no m'agradava molt xerrar amb la gent, doncs em va costar bastant. Però el tema del català el vaig adquirir en un moment. No em va costar res aprendre a parlar en català, expressar-me en català, no em va costar. Vaig passar una època una mica mogudeta a l'educació obligatòria perquè no tenia ganes d'estudiar. L'únic amb el que pensava és anar a treballar i anar a guanyar cèntims. Però mon pare insistia en que tenia que estudiar, però va arribar el moment que ja no podia insistir més i vaig abandonar els estudis. Vaig anar a una escola taller, vaig començar un curs de formació a la construcció. Passant el primer any me n'he donat que treballar d'una cosa que no t'agrada i que requereix molta força física no era el meu, no és el que volia. També teníem allí una orientadora laboral, una psicòloga, que ens ajudava a dirigir una mica el nostre futur i em va convèncer a tornar a estudiar. Vaig fer el grau mitjà i em vaig motivar més per estudiar i vaig tirar cap al grau superior d'Administració i Finances, a Tàrrega també, i després vaig dir perquè no vaig cap a la universitat i a fer una carrera. Ho veia una mica molt gran per mi, perquè jo sempre he sigut una persona que no ni ha estudiat ni ha tocat res d'estudis, llavors veia que era una cosa bastant molt més gran que el que podia arribar jo. He aconseguit alguna cosa que realment a la meva família no hi ha ningú que hagi arribat a la universitat. Al principi a Lleida no em sentia molt còmoda. Al final, un mes d'estar aquí,
o menys, totalment integrada a Lleida, molt bé, m'agrada molt i no em vull anar. M'he adaptat aquí, la meva mare em va dir si vols et canvio a Girona, m'està a prop de la família i li he dit no, em quedo a Lleida que ja estic molt a gust. I en un futur jo vull ser advocada penalista. A mi m'apassiona molt i aquest és el meu objectiu més gran i després el que sigui que vulgui. Però aquest sí que el vull tenir. No sé exactament on m'agradaria arribar, però sé que vull acabar tots els estudis possibles que es puguin fer. Ara mateix vull acabar la carrera, després fer un màster, això sí que ho tinc bastant segur, i després, quan estigui treballant, estava pensant de fer un doctorat. No planejo molt el que he d'estudiar i el que no, sinó que cada vegada que veig una cosa que és més dificultosa, doncs intento fer-la. Intento arribar al màxim del que es pot.